la CUP amb la Núria Freixas. Senyora Freixas, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Sònia. Bons resultats vostès també a Calella. Sí, molt, molt contentes, molt contentes amb els resultats que hem tingut. Hem una valoració molt positiva i bueno, hem tingut uns bons resultats a Calella, a la nostra territorial, que és Maresme, Barcelonès Nord, i a Catalunya. Hem passat de 4 diputades a 9 i molt orgulloses de la feina feta. No puc evitar la pregunta, senyora Freixas. Quan en el Parlament de Catalunya les eleccions d'ahir van per darrere d'un partit com Vox, quina valoració en fan vostès? Això és una valoració molt negativa, però no per la comparativa nostra, sinó per l'entrada del feixisme al Parlament. O sigui, considerem que és terrible. De fet, portem anys legalitzant, blanquejant aquest feixisme amb grup com Ciutadans i el PP, i hem seguit blanquejant fins a arribar on arribem, que és amb l'entrada del pur feixisme al Parlament. Llavors, molt tristes en aquest sentit. El que passa és que estem convençudes que des d'avui, dia 15 de febrer, comencem a lluitar contra aquest feixisme en el Parlament, perquè hi som presents, i som presents amb 9 diputades, i en els carrers, com hem fet sempre, amb la lluita del carrer, amb la lluita dels veïns, de les veïnes, de les escoles i de les associacions antifeixistes d'arreu del país. Senyora Freixas, la CUP ajudarà a que Pere Aragonès sigui el futur president de la Generalitat? Nosaltres durant tota la campanya hem estat dient que volíem ser decisives, que si entràvem amb força seríem decisives, i evidentment ara venen unes setmanes de parlar, de negociacions, de negociar amb calma, buscant aquest punt de consens, però la nostra intencionalitat ha sigut aquesta i durant tota la campanya ho hem anat dient. Llavors, com han dit ara els companys que has anat entrevistant, Sònia, aquesta entrada, aquesta superació del 50% de l'independentisme s'ha de reflectir al Parlament i ha d'haver-hi un canvi, ha d'haver-hi un canvi que notem a nivell social, a més amb aquest partit de Esquerres que guanya, que és Esquerra Republicana, i que com a partits d'esquerres que som nosaltres, esperem que hi hagin aquests canvis importants cap a polítiques d'esquerres netes i radicals, et diria. Radicals ho dic amb el que diem sempre, una sanitat pública 100% pública, educació pública, apostes reals i no blanquejades com altres vegades. Què és el que, li faré la pregunta d'una altra manera, què és el que a vostès els faria decidir pel no en el moment de la investidura, si és que arriba a ser president de la Generalitat el senyor Pere Aragonès? Què és el que els faria decantar pel no? No et puc dir exactament un punt en concret. Tenim, de fet, un equip de companyes que està treballant els punts a negociar. Des de fa setmanes que està treballant, perquè estem pensant possibles situacions, però parlar ara de dir-te una opció o altra realment seria buscar un titular que no tenim perquè no existeix, perquè dependrà del debat que hi hagi. Com bé dic, no anem amb unes línies directes de dir o es compleix això o no entrarem, o es compleix això o entrarem. Vull dir, no hi ha un sí o un no radical. El que hi ha és un diàleg, una intencionalitat de diàleg profunda per poder marcar aquest canvi. Creu que hi ha possibilitat, li deia Pere Aragonès, creu que hi ha possibilitat de que el futur president de la Generalitat sigui Salvador Illa, senyora Freixas? No, això sí que ho dubto moltíssim, no hi ha la força suficient, i llavors, de fet, hi ha hagut un pacte dels partits independentistes de no recolzar l'Illa. Llavors esperem que es compleixin, que seguim així, que no passi com a Espanya, que hi ha aquest recolzament d'ERC amb socialistes. ERC aquesta vegada s'ha posicionat, ha dit que no votaria, que no estaria a favor aquest bloqueig independentista. Esperem que sigui així, que es compleixi i que hi hagi aquest bloc independentista fort de Junts, ERC i CUP. El que passa que, certament, ahir en algunes tertúlies post-resultat electoral es deia això, no? Que no s'entenia massa bé com Esquerra, en aquest cas, doncs, recolzava certes polítiques a l'estat espanyol del PSC i, en canvi, hi ha línia vermella aquí a Catalunya, no? Aquesta diferència. Bueno, això ens ho trobem també en el nostre Ajuntament. Sempre se parla que depèn del moment hi ha unes maneres de fer o no. Aquí a l'Ajuntament de Calella tenim està claríssim els pactes que hi ha i com funciona. I llavors entenc que ERC a nivell de Catalunya tindrà aquesta serenor, aquesta línia independentista clara, i que no hi haurà aquests pactes. I com a CUP això, com a CUP serem decisives. Tenim un programa claríssim en aquesta línia i ho lluitarem perquè així sigui. Molt bé, senyora Freixas, doncs gràcies per entrar a la ciutat a valorar-ho.
com deien els seus companys, tindrem dies i dies per parlar d'aquest resultat i de com queda finalment aquest art plenari al Parlament de Catalunya. Podria dir una coseta de res, donar les gràcies, com han fet també companys, a totes les persones que han estat a les meses fent aquest exercici de democràcia, que sigui possible, i fer un recordatori al milió de persones que no han pogut votar a conseqüència de les lleis que hi ha prohibitives, que no permeten votar i que no han pogut exercir aquest dret democràtic, tot i fer anys i anys que viuen aquí a Catalunya. Queda dit, senyora Freixas. Gràcies per entrar a la ciutat a valorar-ho. Que tingui un bon dia. Gràcies. Més igualment.